Aquest recurs que és fonamental per a donar una atenció integral. De fet, l'equip de quatre professionals que atenen tenen un perfil multidisciplinar per a poder acompanyar a totes aquestes famílies que estan en una situació de vulnerabilitat per a donar aquest suport i aquest acompanyament per a resoldre els problemes que es troben en la vida quotidiana, siguin problemes econòmics, problemes de conflictes, problemes en l'escola amb els fills i filles.